están cometiendo ustedes un error y nos van a obligar a lo que no queremos llegar. Y por tanto, el Estado va a seguir actuando. Y hay que felicitar hoy especialmente a la Guardia Civil, que ha requisado más de 100.000 carteles de propaganda de la Generalitat cerca de aquí. Us han tallat la web? Allò que és greu realment és que ens estem acostumant a unes pràctiques que són del tot abusives, perquè això no es produeix a cap país on la democràcia estigui consolidada. Aquesta revista, senyor Margallo, s'ha retingut a correus i no s'ha pogut repartir. No se ha podido repartir. Sí. Hombre, es que se llama democracia. Democràcia. Claro. Bueno.